I en aquests moments, tècnics de Libanat estan treballant en l'extinció d'un incendi forestal a l'illot de Sa Porrassa, al municipi de Calvià, just davant la platja de Magaluf. L'avís ha donat passada les 6:30 de l'hora baixa i s'hi han desplaçat bombers forestals i un helicòpter de Libanat. Encara es desconeixen les causes que han provocat aquest incendi.